Un banyista irlandès de 78 anys s'ha mort ofegat avui cap vespre a la platja de Palma. Amb aquesta ja són 4 les víctimes mortals a les nostres costes en 48 hores. Ahir varen morir 2 turistes alemanys a Serenal i Cala Millor i dissabte un altre alemany va morir a Cala Mesquida, a Cap de Pere. Hem de lamentar també la mort d'un excursionista britànic avui al Puig Tomir a conseqüència d'un despreniment de roca.